Úniques és una estratègia del nostre hospital per intentar donar resposta als problemes dels nens i nenes amb malalties minoritàries. Úniques, per tant, intenta millorar la pràctica clínica en el diagnòstic, en les teràpies i en l'atenció integral a aquests pacients. Úniques ens ofereix l'oportunitat de construir un model d'atenció integral, de cura i acompanyament amb professionals, comunitat i família, treballant junts cap a un mateix objectiu. La telemedicina d'Úniques uneix ciència, esperança i empatia. Darrere de cada pantalla hi ha una família que necesita ser cuidada. En Únicas perseguimos un objetivo muy claro: conseguir más diagnósticos, más precisos y en menos tiempo. Esta es la base para conocer la enfermedad, tomar mejores decisiones clínicas, favorecer la calidad de vida de los pacientes y poder promover la investigación de nuevas terapias. El diagnóstico no lo es todo, pero lo cambia todo. Úniques inclou un portafoli que en aquest moment té 24 projectes en els 6 diferents àmbits i que inclou un gran nombre de persones en el seu desplegament. El rol de l'oficina Úniques és coordinar aquests projectes per assegurar que puguin implementar-se i que vagin tots en el mateix sentit. La recerca que fem a Úniques és esperança. I és esperança perquè acosta als pacients amb malalties minoritàries tractaments abans impensables que obren la porta a possibles cures. Quan compartim dades i coneixement, aprenem més ràpid i avancem millor. A Úniques estem construint una intel·ligència col·lectiva que transforma l'atenció en coneixement i, per tant, en millors decisions. Com a persona asseguda a primera fila, veig com cada petit avenç té un impacte real. A Úniques, totes les iniciatives i els projectes que implementem es connecten perquè tinguin sentit en la vida de les persones amb malalties minoritàries. Úniques és un compromís amb la societat i una oportunitat de donar resposta a la incertesa i al malestar de tants pacients i famílies, sempre posant el focus en les seves necessitats. Res de tot això seria possible sense el compromís, la col·laboració i la implicació de tots els equips implicats. En el fons, el que passa a l'hospital, l'atenció de les malalties minoritàries, són persones cuidant i acompanyant a persones. La implicació, participació i col·laboració de tots, en tot moment, és absolutament necessària per aconseguir aquest resultat únic que caracteritza a la nostra atenció.